Des de les 10 del matí fins a la 1 de la tarda, la plaça Catalunya de Caldes s'ha convertit en una pista d'atletisme. El Club Atlètic Calderí reivindica a l'Ajuntament unes instal·lacions on poder formar els més petits. De moment, l'espai urbà s'ha convertit en 4 zones diferents, cada una amb una modalitat d'atletisme. He participat a carreres de 50 metres, a salt de llargada, a salt d'altura i a javelina. Són coses que normalment aquí no poden fer, perquè no, com que no tenim instal·lacions per fer-les, doncs avui li donem l'oportunitat que coneixi una miqueta el món de l'atletisme. De proves n'hi ha hagut per tots els gustos. M'ha agradat més a la carrera de 50 metres perquè m'agrada córrer. El llançament perquè tinc bastant força en els braços i he arribat fins la font. Les carreres de 50 i del que m'agrada molt córrer. M'agrada més la de saltar perquè m'agrada tirar. Quan les han fet totes, han rebut una medalla. El club va presentar-se ara fa un any i des de llavors ja tenen més de 100 socis.